Volem parlar ara mateix de feminisme, ho farem amb aquest llibre, Enriqueta Ferrús i Ribes. Núria, ets l'autora d'aquest llibre, que parla de feminisme, va ser aquesta senyora pionera en feminisme. De fet, lliguem Ribera i Baix Ebre, Ribera d'Ebre i Baix Ebre, perquè ella va néixer a Vinebre, però acaba aquí a Tortosa la seva vida. Volem parlar de la seva trajectòria. Núria, primer de tot, què t'uneix a ella o què t'uneix a poder crear aquesta biografia sobre l'Enriqueta? Jo sóc la biògrafa de Francesc Mestre i Noé, i ella estava completament invisibilitzada en la història. I quan vaig començar a estudiar personatge, Francesc Mestre i Noé, vaig fer la seva biografia el 2016, me va sorgir la figura. I estava completament oblidada, però vaig començar a trobar documentació que la relacionava com una persona molt important. Què passava en aquell segle, al segle XIX? Ella és de 1868, va morir el 1922, justament enguany celebrem el seu centenari de la seva mort, i passava que les dones tenien completament vetat l'accés a l'estudi, l'accés al treball, l'accés al treball fora de casa. Se les recluïa a casa, passaven del pare al marit o al germà i no tenien cap tipus de poder de decisió ni de res. Llavors, este grup de feministes que es va crear a nivell de tot Catalunya, que estava la Josepa Massanés, en la Dolors de Montserrà, que era la seva biògrafa, tota una sèrie de dones catalanistes que van fer pinya en aquest sentit, van fer que les dones poguessin anar a l'escola, intentessin instruir-se, però per elles mateixes, no sol per a transmetre la cultura als fills, sinó per a poder després treballar fora de casa. I bueno, van ser unes pioneres en aquest sentit. I ella és la representant número 1 que tenim a les Terres de l'Ebre, és la nostra Madame Curie. Sempre m'agrada dir-ho, perquè Madame Curie també va néixer a la mateixa època, 1867, ella va néixer 1868, i també és una científica molt important que tenim aquí a les Terres de l'Ebre, va inventar la tinta a la jíbia, i va tindre la gran sort de poder formar-se autodidàcticament, perquè també tenien vetat a la universitat. Claro, les dones en aquella època, si ja tenien vetat els estudis primaris, quasi, imagina't la universitat. Pues ella, autodidàcticament, gràcies als seus familiars i als seus contactes, que va poder formar-se científicament i va poder crear aquesta tinta a la jíbia. També va ser la llibretera de la llibreria actual Viladric. De fet, això volia preguntar perquè ella regentava una llibreria que no portava el seu nom, tot i regentar-la. No, impossible, no podia portar el seu nom. Els únics comerços que podien portar el nom de les dones eren aquelles que s'havien quedat viudes, i llavors el comerç seria viuda de, moltes vegades, o tenia un nom genèric, però no podien elles figurar com a titulars de res si estaven casades. Havia de figurar l'home. Llavors figurava Francisco Mestre com a titular, però nosaltres hem investigat els rebuts, hem anat als arxius i hem pogut veure que era ella de veritable la que regentava la llibreria des de 1891 a 1918. Ella, Enriqueta, havia sigut invisibilitzada, era molt desconeguda, fins i tot per la seva pròpia família, no? Sí. Per què? Sí, sí. Ella va morir jove. Ella, una mica com Madame Curie, també, degut a tots els gasos químics i totes les provatures que va fer per a inventar la tinta a la jíbia, ella va morir per culpa d'aquests gasos, d'aquests productes químics, perquè llavors tampoc se sabia molt que això afectava als pulmons i a la salut. Llavors va morir en 1922. El meu sogre, Lluís Mestre Reixac, que era el net de Francesc Mestre i Noé, el matrimoni era Francesc Mestre i Noé i Enriqueta Ferrús i Ribes. Sol va néixer a 1919, o sigui, 3 anys abans de la mort de la seva iaia. No la va conèixer. El que sí que va conèixer va ser el seu iaio, que era molt famós, va ser el representant número 1 de la Renaixença aquí a les Terres de l'Ebre, i bueno, va estar en contacte amb ell. I tota l'obra d'Enriqueta va quedar relegada a unes golfes. I nosaltres vam redescobrir, com si fóssim uns arqueòlegs, vam redescobrir tota aquesta informació. De fet, volem parlar precisament que aquest llibre ha rebut el Premi d'Història Enric Vallarriba Tomeu,
un premi que farà que es pugui presentar primer a la Biblioteca de Tortosa el dia 21 d'abril i després la mateixa associació que atorga aquest premi el presentaràs el dia de Sant Jordi, veritat? El dia 23 l'associació de veïns de Sant Jordi fa la festa d'atorgament de tots els premis, no sol del meu, sinó de tots els premis, perquè aquest premi va ser exaucos, va ser bastant empatat en un altre premi també d'un altre estudi històric, i després estan els premis literaris que també fa l'associació de veïns Jesús Catalònia. Després també està prevista, a part que el dia 21 d'abril a la biblioteca, en l'alcaldessa de Tortosa i en la senyora Meritxell Roger i en la senyora Victòria Almuni, que és la representant de Cultura de les Terres de l'Ebre, la directora, ells estaran també a la presentació del llibre a la Biblioteca de Tortosa, que esteu tots invitats a vindre. A part d'això, el 31 d'abril també es farà com un recorregut per Tortosa, per tots els espais que va viure l'Enriqueta. Jo trobo que pot ser interessant perquè per a la gent que estigui interessada és a les 11 del matí a la plaça de la Cinta, quedem allí com a punt de trobada i serà una visita que durarà una hora. Està organitzat pels serveis de cultura també de la Generalitat. És una cosa que s'ha d'anar, perquè no tenim dones a la història de les Terres de l'Ebre. Sol cal fer un recorregut per Tortosa i veure els carrers de Tortosa i veure que no hi ha noms de dones. Els únics noms de dones que hi ha són dones que eren religioses o poca cosa més. I llavors és important que la nostra joventut els conegui, tingui referents, les dones tinguin referents, sàpiguen que van existir i que van ser les pioneres i que gràcies a elles ara nosaltres estem intentant igualar-vos a vosaltres, als homes. Dèiem que hi ha aquesta ruta pels llocs on va viure Enriqueta aquí a Tortosa, una manera de visibilitzar també la seva presència a la ciutat. No sé si acaba ficant el nom en alguna plaça o carrer dels que es visitaran, que porti el seu nom. Això li has de preguntar a l'Ajuntament de Tortosa. Quan seria un bon any, no? Seria un bon any pel seu centenari, no? El centenari de la seva mort, justament, i que va ser a Tortosa. I seria un bon any, però això crec que és relativament important, perquè el més important és que la joventut, ara, a l'IES de l'Ebre, també fan un estudi de dones, i una de les dones serà l'Enriqueta Ferrus i Ribes, i faran com un llibret també per al que es repartixi als instituts i que per a la gent coneixi aquestes dones i tinguin referents les dones d'això. Vull dir també la gran importància que van tindre els referents de la mateixa Enriqueta, perquè va ser un cas molt excepcional. O sigui, pensa que al segle XIX l'índex d'analfabetisme era molt gran en els homes, però és que en les dones superava el 90%. Analfabetisme, estem parlant. I estem parlant d'una dona que tenia estudis universitaris en el sentit que autodidàctics, però els tenia. Com ho va aconseguir, això? Va aconseguir gràcies a Enric Dossó. Enric Dossó i Cervelló era mig família d'ella i, a més, molt conegut de seus pares. I Enric Dossó, que va ser qui la va batejar a Vinebre, també és de Vinebre, com ella, era un capellà que era mestre científic, o sigui, ell creia en l'ensenyança científica dels capellans també. Els capellans en aquella època dient, no, sol hem d'estudiar humanitats, teologia i poca cosa més. No, s'han d'estudiar, deia Enric Dossó, juntament amb mossèn Sol, s'ha d'estudiar matemàtiques, química, física, això també és important. I no sol això, sinó que les dones s'han d'instruir, per això va crear les teresianes. Les teresianes, justament, era per això, perquè ell crea en la instrucció de les dones. I està Enric Dossó, i l'altra figura important en l'Enriqueta Ferrus és Antoni Añón i Cortiella, que era farmacèutic de Xerta i era un gran catalanista, i també li va inculcar el catalanisme a l'Enriqueta. A part de Francesc Mestre i Noé, que la meva tesi el que diu és que Francesc Mestre i Noé va arribar a ser qui era gràcies a Enriqueta. Gràcies a la seva dona. Sí, o sigui que Francesc Mestre i Noé, jo no dic que l'Enriqueta era la dona de Francesc Mestre i Noé, sinó que Francesc Mestre i Noé era l'home d'Enriqueta. L'home d'Enriqueta. Núria, arribem al final del programa, hem acabat l'entrevista. Molt ràpidament, on podrem trobar el llibre? No sé si el trobem a la venda o el podrem adquirir els mateixos dies de la presentació, tant com el 21 a la biblioteca com el 23 a la presentació de l'associació. Sí, el 21 d'abril a la presentació del llibre el podreu adquirir. El dia de el 23 d'abril, quan la Jesús Catalònia faci la festa també,
tothom qui es vulgui dirigir a l'Associació de Veïns de Jesús Catalònia podrà adquirir el llibre. Penso que surt a 14 euros, el llibre, vull dir, és un preu que és bastant raonable. I després, a la llibreria Viladric també el podreu adquirir. Encara, crec que encara no ha arribat, però ja et dic, a tots aquests jocs els podreu adquirir. Privilegiats de tindre'l a les mans, ja, abans que els espectadors el puguin ja adquirir a la llibreria. Núria, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Que vagi bé, bona nit. A vosaltres. Gràcies.